Tercera victòria consecutiva del FIEC Joventut, aquesta vegada contra Unicaja de Màlaga. El conjunt de Jasmin Repesa aterrava al Palau Olímpic després de derrotar el poderós Chesca en partit d'Eurolliga. El que no sabien els andalusos és que Kuzmic es reivindicaria com un dels pivots amb més futur de la Lliga Endesa contra l'equip que té els seus drets. El bosnià, atent el rebot, inaugurava el marcador amb un semiganxo i forçava l'addicional. A més, la penya trobava espais pels seus homes exteriors. Primer, era Ihanbe qui clavava un triple. Minuts més tard, Pere Tomàs esperonava el públic amb un gran llançament des del 6,75. Durant els primers compassos, el partit va estar marcat per la igualtat. Els vertinegres necessitaven de l'aportació de tots els seus homes per tenir opcions de triomf. Un dels pilars de l'equip, Tony Gaffney, va començar un pèl desendollat perdent alguna pilota. El nord-americà va esmenar el seu error amb un triple i un tap impressionant sobre Marcus Williams. Després d'un parcial de 27-14 en el segon quart, la penya marxava al descans guanyant per 11 punts de diferència. A la represa, Gaffney tornaria a pista amb intensitat i esmaixava sense oposició. En la posició de base, Albert Oliver començaria el seu festival de llançaments impossibles. Dins la zona, Kuzmic seguia imposant la seva llei i només Fran Vázquez semblava poder aturar-lo. El pivot bosnià seguia fent estralls prop de l'anella, agafant rebots i esmaixant amb contundència. L'atac del FIEC Joventut es servia també de l'encert dels seus jugadors exteriors. Homes com Gaffney i Quezada van agafar la responsabilitat juntament amb Oliver per jugar-se llançaments gairebé al final de les possessions. Un triple després de revers del propi Oliver acabava per sentenciar el partit. El FIEC Joventut sumava el tercer triomf seguit i empatava amb Acef Estudiantes a la classificació, conjunt que marca l'última plaça de play-off. Ara la penya és novena, amb un balanç de 10 victòries i 9 derrotes. Els vertinegres són a només un triomf del Barça Rigal, actualment sisè. La propera setmana el conjunt de Salva Maldonado visitarà Pisuerga per enfrontar-se a Blancos de Ruda Valladolid, un dels dos equips que ha aconseguit guanyar a l'Olímpic aquest any.